L'alta definitiva, ho jures? Acaba d'arrencar l'esperadíssima segona temporada de Polseres Vermelles. I per als fans més incondicionals, recomanem l'àlbum de cromos virtuals. Només cal que s'hi registrin i ja rebran els 10 primers cromos, que ja podran enganxar virtualment. A partir d'aquí ja poden començar a canviar amb els altres pulseramaníacs. Cada dia que entrin obtindran un nou cromo, tot i que pels més impacients també hi ha l'opció de comprar-ne. La col·lecció té 500 cromos que recullen en 202 pàgines les millors imatges d'aquesta segona temporada i un recordatori de la primera. Un cop acabada la col·lecció, l'àlbum ens oferirà l'opció d'imprimir-lo perquè el puguem guardar com a record.